Fem que el 2024 sigui un bon any per viure la millor Barcelona. Que el 2024 siguem capaços de fer de Barcelona una ciutat més justa i amb menys desigualtats. Que la inseguretat deixi pas al civisme i els valors de la convivència ens acompanyin durant tot l'any. Que Barcelona torni a ser un referent al món, que tornem a agradar-nos. Que aquest 2024 siguem capaços d'avançar cap a una ciutat amb més qualitat de vida, més sostenible i més verda. Una ciutat de vida al carrer, de comerç i mercats. Una ciutat a velocitat humana. Per una Barcelona capital, de drets i llibertats i acollidora per totes les vides i per tota la vida. Una ciutat de cultura que ens projecti des de la tradició del Nadal o el Sant Jordi fins a l'avantguarda del pensament, la innovació o la creativitat. Una ciutat on es pugui practicar l'esport i dur una vida saludable. Per una Barcelona de progrés, d'oportunitats i de benestar, salut i feina per l'any vinent. En definitiva, una ciutat que funcioni i posi a les persones al centre de tota l'acció dels serveis municipals. I feliç 2024.